Ser persona LGTB y por extensión voluntario o voluntaria es en comarcas más difícil que en la capital, Barcelona. I per entendre'ns, l'homofòbia, la transfòbia, és la mateixa ciutat que pobles, però el context ho agreuja, per entendre'ns. En un poble és molt més difícil, però no qüestió purament demogràfica, és a dir, n'hi ha menys de lesbianes, n'hi ha menys de gais, i per tant hi ha menys referents, hi ha menys gent amb qui tu puguis compartir la teva opció sexual. En la ciutat, per tant, se reduce la pressió, que és el que facilitaria la visibilitat del col·lectiu. Hi ha una major sensació de llibertat. Els pobles, l'operativa aquesta del tothom coneix tothom, en el moment en què un està en un procés d'acceptació, doncs esclar, sap que si ho sap algú, això opera en contra teu, i clar, quan algú està en aquest procés d'acceptació no vol que se sàpiga, o vol... Clar, la ciutat pot jugar amb l'anonimat, no? I això fa que amb 18 anys, o quan algú té més o menys una autonomia econòmica, si l'arriba a tenir, doncs fuig a la gran ciutat amb l'excusa dels estudis, o el cap de setmana amb el cotxe, o com sigui, no? Es parla una mica, entre cometes, dels exilis sexuals. Pero ser persona LGTB en comarcas es cada vez menos complicado y hay gente que lo reivindica ante la salida fácil de irse a Barcelona. Nosotros vivimos a Osona, vivimos a Osona y volem viure a Osona. Si hay gente que diu, ostres, si anessis a Barcelona no et seria més fàcil, és que m'és igual. Jo no vull anar a Barcelona, jo visc a Osona, soc d'Osona, tinc la família a Osona, els amics a Osona i no vull marxar d'allà. Què pretenem al Brot Bord? Doncs s'ha donat la casualitat, o no és casualitat, vaja, atenent el que explicava, doncs que ara ja hi ha més gent, però a l'inici érem sobretot gent que no érem de Barcelona, doncs un era de Vilafranca, l'altre de Girona, l'altre de Solsona, l'altre no sé on, i acabàvem tots vivint a Barcelona, i clar, això ens feia reflexionar de dir, ostres, jo no podria comportar-me així, no podria sortir un divendres a la nit, o no podria comportar-me diàriament a la feina amb el meu grup d'amics, tal com em comporto aquí. Un voluntariado, el de comarcas, muy centrado en la visibilidad de proximidad. Se hace necesario tener referentes locales, así como la creación de espacios de encuentro y el desarrollo de servicios que necesita el colectivo. La reivindicación también forma parte del ADN del voluntariado de comarcas, especialmente en el FAC de Girona, que se creó en tiempos más hostiles, a finales de los 80 del siglo pasado. Entre las entidades, los dos casos más paradigmáticos y diferentes en el territorio, encontramos el de Sitges y el de Girona. En el caso gerundense, ha sido el FAC, nacido en Girona en 1988, la entidad decana del movimiento LGTB fuera de Barcelona, y tiene la particularidad que es la primera localidad, aparte de la capital catalana, que cuenta con un consejo municipal LGTB. La veritat és que al sortir nosaltres van ressorgir els discursos homòfobs. Com és que us feu veure, per què heu d'exhibir-vos, quin és aquest afany de protagonisme. Clar, i tot això es deia perquè, insisteixo, el fet LGTB no existia a Girona i molt menys a la resta del territori de comarques gironines. Su voluntariado se concretaba en el activismo social. Ningún caso de LGTB-fobia sin respuesta. Su voluntariado también promovía medios de comunicación propios como, por ejemplo, la revista Matisus o Guirigay, un programa semanal en Radio Salt. Por su parte, Girona Orgullosa, que nació en 2010, trabaja con voluntariado más vinculado a actividades lúdicas, de espacios de encuentro y servicios. En Girona también actúan Brot Bord, Sinvergüenza y el Grupo de Lesbianas de Girona. Home, el Consell Municipal va sortir perquè vèiem que a Girona faltava molt de recolzament per part de l'Ajuntament, per part de les instàncies públiques. I totes les associacions vam decidir que una cosa que vèiem que a Barcelona funcionava, que era el Consell Municipal, doncs a Girona també podia funcionar per donar una visibilitat més gran del moviment a tota la ciutat. En Sitges ha convivido la LGTB-fobia contra los autóctonos con la tolerancia con el visitante extranjero que ha llevado a esta localidad a ser un destino turístico LGTB internacional. El asociacionismo LGTB en el municipio nació con AFGAL, que agrupaba a los empresarios de ambiente de la localidad, y posteriormente Gai Sitges Link, una entidad abierta a la ciudadanía. L'any passat i aquest any, nosaltres a Gai Sitges Link fem un pride cultural, un orgull cultural, oi? I aquest any va ser 15 dies, i tant l'any passat com aquest any, l'alcalde de Sitges ens va deixar, i ell mateix va participar, en la lectura del manifest gay a l'Ajuntament, i també vam hissar, sembla que es diu, la senyera, la bandera, arcoiris,
al balcó de l'Ajuntament. Per tant, l'Ajuntament ens ajuda. Dit això, encara en els folletos i els flyers i tot la literatura de turisme, la paraula gay em sembla que no apareix. H2O trabaja en el ámbito de la comarca del Campo de Tarragona y tiene desde los 2000 un mayor acento reivindicativo. Desde H2O, como desde otras entidades del territorio, se ha trabajado mucho las sinergias con las entidades locales para arraigar y tener presencia social. En su voluntariado también se trabajan los medios de comunicación, como por ejemplo la revista Culos, que ha cumplido 7 años de existencia. Te coneix i el teixit associatiu, vull dir, és mal Reus, és molt extens, però bueno, al final nos coneixen tots. I una de les maneres per involucrar-se i normalitzar-se i donar-se a conèixer en els col·lectius va ser formar part de Barraques. Barraques és la festa major alternativa, la festa major de Reus és per Sant Pere, el dia 29 de juny, un dia després del 28J, i per abans, pel dia de Sant Joan, se fan les barraques. Tot això comporta una interrelació amb totes les entitats. Broadboard también actúa en el ámbito tarraconense. Reus acogió en 2010 el primer Cataluña sin armarios, unas jornadas para visibilizar el hecho LGTB en todo el territorio y para cohesionar el movimiento LGTB catalán que este año se ha hecho en Vic. En Vic, la primera asociación LGTB es muy reciente. Tal com Som nace en 2010 y cuenta con diferentes ámbitos de trabajo, como por ejemplo el social, el cultural y el que ofrece servicios. Jo penso que no és necessàriament més difícil viure a comarques. Hi ha hagut un canvi social molt gran. Penso que això s'ha viscut a Barcelona, però penso que això també s'ha viscut a comarques. La gent ha fet... O sigui, hi ha un canvi legal importantíssim, però hi ha un canvi social importantíssim. I això va quedar demostrat a Catalunya sense armaris. Nosaltres teníem... Un dels objectius era col·laborar amb la ciutat, amb entitats, amb associacions, amb comerciants, i quan vam anar a picar les portes, tothom ens va animar moltíssim, acollir moltíssim. Este año se ha producido la creación de un embrión de entidad LGTB en Terres de l'Ebre. Un grupo de personas se han organizado con motivo de la manifestación descentralizada que cada año organiza la Comisión Unitaria 28 de junio, que agrupó a centenares de personas y fue la primera que se había celebrado en Tortosa. Sí que es verdad que a las comarques hay temas que aquí se podrían donar per sentats, como por ejemplo el tema de la visibilización. Això encara es una faena pendent y això fa que molts joves que no veuen mostres d'afecte i desig, igual que senten ells pel carrer, puguen pensar que no poden viure lliurement la sexualitat al seu lloc d'origen i se n'hagin d'anar. En último lugar está el caso de Som com Som, que lleva 6 años como grupo LGTB en Sabadell, que ha trabajado la reivindicación, pero también ha sido espacio de encuentro. A pesar de ser una ciudad mediana, las opciones de voluntariado se ven afectadas por la proximidad de la capital. Nosaltres, un grup de gent gran més aviat, diem, home, doncs, sabent que no hi ha res, cal que hi hagi alguna cosa fora de Barcelona. Barcelona, per la seva centralitat, per la seva importància, per la seva població, xucla moltes coses, inclús a nivell social i d'altres temes. Per tant, doncs, comencem a fer alguna cosa, a veure què. Un grup d'amiguets ens trobem, o d'amics, i diem, no, però constituïm-nos en associació i a més, podrem combinar, no, la part més lúdica amb la part una mica més reivindicativa. La existencia del Consejo Nacional LGTB permite generar red entre los colectivos y reforzarlos, que ha llevado a iniciativas de visibilización en el territorio como la jornada Cataluña sin armarios. El trabajo conjunto a partir de la plataforma LGTBCAT también ha dado el impulso definitivo a la ley por los derechos del colectivo LGTB y contra la LGTBfobia. Un voluntariado necesario para crear referentes cercanos y servicios y espacios de encuentro que hagan posible ser persona LGTB en comarcas de forma plena.